Hola Clashers, això és Clash en català i avui una jornada més de la Lliga Catalana de Clash of Clans. I anem a veure com està la classificació després de la segona jornada. En el grup A tenim que Cap Fantàstics va derrotar Estat Català 27-22, B Catalans va perdre contra Catalans 21-26 i Terra Lliure va perdre contra Catalunya 22-27. Així doncs, després de la jornada, tenim que Cap Fantàstics és líder amb 6 punts i més 12, manté la primera posició. Catalans també manté la segona posició amb 6 punts i més 7. I en tercera posició tenim que Catalunya amb 3 punts i més 3 ha pujat una posició a favor d'Estat Català i P Catalans que han baixat una posició cadascun. Estat Català queda quart amb 3 punts però amb menys 4 estels de diferència i P Catalans queda cinquè amb 2 derrotes, 0 punts i menys 6. Per últim està Terra Lliure amb menys 12. I per la següent jornada tenim que Terra Lliure lluita contra Catalans, Estat Català contra Catalunya i P Catalans contra Cap Fantàstics. De moment aquest grup sembla que Cap Fantàstics i Catalans són els que manen. Veurem com evoluciona el tema. En el grup B tenim que Aioli derrota a Tarraco 29-20, Trabucaires va perdre contra el Mugàvers 22-25 i Penedès Team s'imposa per percentatge a Next State. Així doncs, Aioli escala posicions gràcies a la diferència d'estels i va líder amb 6 punts i més 10, seguit del Mugàvers amb 6 punts i més 9, que perd el liderat, i Penedès Team en tercera posició amb 6 punts i més 4, que també ha baixat una posició. Next State va en quart lloc, encara cap victòria, 0 punts i menys 1, una diferència de menys 1 que indica que les dues guerres que ha fet han sigut molt ajustades i que per un estel i per molt poc percentatge podria estar perfectament a una altra posició ben diferent. En tercera posició tenim Trabucaires amb 0 punts i menys 7 i Tarraco en última posició amb menys 15 estels. Per la següent jornada tenim que Trabucaires i Tarraco lluitaran per sortir de l'última posició. Next Stage al Mugàvers, a veure si Next Stage es refà de la mala sort inicial, i Aioli versus Penedès Team, que serà un duel entre els dos invictes del grup. En el grup C tenim que Lleida Ponent s'ha mostrat una setmana més molt fort, ha guanyat a Catalans 2015 17-29, City Clash també ha tornat a guanyar contra Catalunya Cracks 23-27 i Catalans Drac Z ha guanyat a BCN Killers per un percentatge molt ajustat de menys d'un 1% de diferència. Després d'aquesta jornada, els 3 primers han tornat a aconseguir la victòria aquesta setmana. Lleida Ponent és el flamant nou líder amb 6 punts i més 18, escalant una posició sobre City Clash, que està amb 6 punts i més 12. En tercer lloc repeteix Catalans Drac Z amb 6 punts i més 5. En quarta posició BCN Killers amb 0 punts, amb menys 6 de diferència, guanyant una posició a Catalunya de Cracks, que baixen un lloc quedant cinquens amb menys 9 de diferència, i en últim lloc tenim Catalans 2015. Per la següent jornada tenim que Catalunya Cracks s'enfrontarà a Catalans 2015, que intentarà guanyar-li l'última posició als Cracks. BCN Killers contra City Clash, que compta les jornades per victòries de moment, i Lleida Ponent contra Catalans Drac Z, on algú dels dos perdrà la invitabilitat. En el grup D tenim que Catalans 2014D ha guanyat 30-22 a Despertaferro, Capsigrange també ha guanyat 29 a Osona Clans 2, 29-18, i Despertaferro 1, que ha guanyat 29-18 a Catalunya. Així doncs, queda que Capsigrange manté el liderat amb 6 punts i més 19, seguit de Catalans 2014D, que ha guanyat posicions amb 6 punts i més 12, Despertaferro 1, que també ha guanyat posicions, està amb 3 punts i més 7, Despertaferro ha baixat posicions, ara està amb més 1 de diferència, 3 punts, Catalunya, que ha pujat des de l'última posició, ara està
a la cinquena, amb dos derrotes, però amb menys 20 estels de diferència, i Osona Clans 2, que ha baixat una posició, també està a l'última, amb menys 20. Per la següent jornada tenim que Catalunya s'enfronta a Catalans 2014D, Osona Clans 2 s'enfronta a Despertaferro 1 i Despertaferro contra Capsigranys. Ara anem a veure alguns dels millors atacs d'aquesta jornada. Començarem amb un Town Hall 9, l'atac de Mini-Wow d'Aioli a Rosetta de Tarraco. És un gol a l'1. Comença amb 2 golems, un per cada banda, un funnel bo, amb 6 mags, 3 per cada banda. Pel mig va amb el rei i el castell del clan, que porta bowlers, nivell 3. La idea aquí és carregar-se els antiaris, tirar un salt al mig, carregar-se els antiaris, la reina, que ja ha caigut, un antiari que ja cau, també és carregar-se el castell del clan, que ja està amb el verí i no tratarà de caure. Ja cau el castell, ja ha caigut un antiari del mig. Ara li queda l'altre, que el té el rei, ja l'ha rebentat, i la reina que està per darrere. Per altra banda, començat amb el fly, 2 laves, un antiari que queda. Els globus fan per cada banda, tira 2 acceleracions. Els globus estan ben repartits. Està tot bastant dominant. La reina està al mig, encara no havia activat l'habilitat fins ara. Ja només queda una defensa, que la reina s'encarrega d'ella, i els globus ja van parar a fer la neteja. Queda un lava i a patatar amb una bomba, que és el més bonic, veure quan el lava explota al final i queden tots els pups per netejar, i així doncs 3 estrelles per Aioli. El següent atac que veiem també és de Town Hall 9, és de Catalans 2014, Floki, que entra amb 2 golems, un Baby Dragon i uns quants mags per fer funnel, la reina darrere, i a la que tingui netejat tot l'exterior tira el castell del clan i el rei, un salt per anar cap al mig, un verí al castell, una ràbia ara perquè es tornin bojos els bowlets i trenquin tot el que puguin aquí al mig. La reina i el verí ja s'han carregat el castell, està a punt el drac ara cau. Els bowlets van trencant tot, han trencat les ballestes, encara el rei ha arribat al centre, trencarà l'altra ballesta, ha trencat 2 antiaeris. Comença el fly amb els globus amb Surgical, tirem 2 o 3 per defensa, 2 laves cap a l'antiari que queda, perquè el Kill Squad s'ha carregat també 3 antiaris, o sigui, un Kill Squad realment potent. Els globus ara remant contracorrent per arribar al bufador, però bàsicament que ja ho té. Aquí ara és quan veurem un detall de qualitat, és quan es diferencien els jugadors dels realment bons jugadors, que és que té un rage però no el tira perquè està esperant que exploti el lava. Pum, a la que ha explotat el lava, ara tira el rage, perquè és molt important tenir els pups per la neteja. És molt important això, és la diferència. Es nota que ha fet molts atacs d'aquests i ho té per la mà. Li queda un mag per netejar i molt bé. 3 estrelles, un molt bon atac. El següent atac que veiem és de Viladot, de Cat Fantàstics, és Town Hall 10, Lionel Messi, d'estat català. Comença amb un Baby Dragon i un Queen Walk. El Baby Dragon per forçar la reina cap al sentit de les agulles del rellotge. El Baby Dragon encara aguanta, s'ajuda, mata un canó, sempre va bé. Baby Dragon és una gran unitat, m'agrada molt a mi també per fer funnel. Tenim doncs això, que la reina va... El Queen Walk que va avançant es troba amb el rei, tira un rage. La reina amb el rage i les healers no en té ni per començar amb el rei. Segueix el walk amb la calma. Aquest és un molt bon atac. Al final veurem que no és de 3 estrelles, és a 99%, però m'ha agradat molt aquest atac, per això l'he posat aquí. La veritat és que Viladot ho tenia tot controlat i jo estic segur que se li ha anat la mà.
amb les tropes, si no li hagués tingut suficients. Aquí quan tira els 2 golems per sota i els mags per fer funnel, els ha tirat tots els mags, només que se'n més guardat un, eren 3 estrelles. La reina va convergent cap al mig, tira els bowlers darrere els golems, tira el salt, tot va cap a dintre, el castell surt, tira un verí al castell, la reina ja arriba per darrere per ajudar a matar el castell, els bowlers amb rage contra la Inferno que cau, la Inferno a darrere que la congela, el rei ja salta cap al mig, els bowlers també, la reina també, bueno, i amb els healers que encara estan aquí, vull dir, el rei tumba l'altre Inferno, encara hi ha molta tropa, hi ha molta healer, hi ha molta bowler i les healers estan allà, la reina està amb l'habilitat gastada però està al 100% de vida, i hi ha un munt de bowlers. Per aquí, per l'esquerra, tenim que el rei tanqueja els dos bowlers i 2 mags que hi ha, que ajudaran a fer una mica més de neteja. I mentrestant la reina per l'altra banda, que es va carregant tot el que queda amb els bowlers. És que ja no sé quants n'hi ha aquí, però 6 o 7, potser. La reina i 2 healers. Vull dir, això haurien de ser 3 estrelles, però la caseta aquesta que queda aquí a la punta és la que fa que no siguin 3 estrelles. Però està tot controlat. Jo crec que Viladot ho tenia controlat i se li ha anat la mà quan ha deixat anar els mags. Però ell es tenia que guardar un mag per aquí, pel final. Però bueno, molt bon atac, la veritat, m'ha agradat molt. El següent atac que veiem també és Town Hall 10. És de Chacal, de City Clash, contra Catalunya Cracks. Comença amb 4 bowlers per banda, amb uns healers, per fer funnel. Al mig tira un golem, tira els bowlers del castell, tira els herois, ho enràbia, perquè arribin a l'Inferno ràpid, surt al castell del clan, tira un altre salt per arribar més cap al centre, cau l'Inferno, els bowlers enràbia, el rei està tot al mig, rebentant-ho tot. El castell ha caigut, la reina està encara full de vida. Per la banda van els bowlers que van netejant. El dolent és que aquests esquelets... mira, els mags també es carreguen els esquelets, o sigui que molt bé. Per l'altra banda té la reina, que està tancejada amb el golem. Queden pocs bowlers al mig, però queda el golem que fa que cap defensa toqui la reina. La Inferno, ara sí que la reina ja per la Inferno. Aguanta l'habilitat aquí molt bé, perquè li venen els esquelets i encara aguanta, i després no té que fer servir l'habilitat i s'ha aconseguit treure l'Inferno de sobre. Mentrestant per la banda van netejant els mags i els bowlers amb les healers, vull dir que per aquest costat ho té resolt, i per l'altra banda, amb el golem davant, la reina no està rebent res de mal, i també ja ho té tot fet. Encara li quedaven algunes arqueres per anar fent la neteja. Finalment han caigut tots els bowlers per un costat, però ja la reina per ella sola, i a sobre encara té les healers, vull dir, no... Un atac molt bo també. La reina per ella sola ja acaba de netejar el que queda, encara que només tingui una healer, però ja no poden fer res les defenses que queden. Molt bon atac també de Chacal. Primer atac que veig a City Clash i la veritat és que molt bé. Bueno, i fins aquí el resum de la segona jornada de la Lliga Catalana. La veritat és que la Lliga està molt emocionant, hi ha molta gent darrere i molta gent implicada amb això. Si el vostre clan no està a la Lliga, poseu-vos en contacte amb els organitzadors per les següents edicions, perquè la veritat és que està sent molt interessant. També donar les gràcies a Clash of Cat, que m'ha cedit els vídeos, ja que aquesta jornada vaig tenir uns petits problemes i no vaig poder-los gravar. A sota la descripció deixaré un enllaç al seu canal perquè també el seguiu, que segur que també està molt interessant. I res més, no vull que els vídeos s'allarguin molt, llavors, atacs poso els 4 millors que veig o així. Podria posar més, sí, però tampoc no puc fer vídeos molt llargs perquè la gent no acaben avorrint. Així doncs, res més. Gràcies per veure-ho. Si voleu deixar comentaris o el que sigui, jo encantat de respondre'ls. I res més, així que ens veiem les següents jornades.